les màquines i les professions. La majoria de les professions s'utilitzen màquines per a treballar. Les que es manegen amb les mans s'anomenen ferramentes. La meva ferramenta és el guix, molt clarió, o el dit per a la pissarra digital. Anem a veure diferents ferramentes que hi ha. Diu, i tu quina màquina maneges? Diu, el martell d'ungles, diu d'ungles perquè això pareix que siguin ungles, és una ferramenta que s'utilitza en fusteria. La clau grifa és una ferramenta que s'utilitza en la fontaneria. En moltes més puestos, també els fusters l'utilitzen, però sobretot en la fontaneria. Els prismàtics són una ferramenta que s'utilitza per a estudiar els éssers vius. Ja vos dic jo, sobretot els éssers vius, però també s'utilitzen per a més coses. El microscopi és una màquina que s'utilitza per a estudiar també els éssers vius, però microscòpics, clar, com per exemple ara mateix s'utilitzen els microscopis per a estudiar el virus que tenim al nostre abast, el Covid-19, els investigadors utilitzen el microscopi per a estudiar-lo. La bicicleta també és una altra ferramenta i és una màquina necessària per a practicar el ciclisme. Aquestes persones són ciclistes professionals, utilitzen una bicicleta, és la seva ferramenta de treball perquè li paguen diners per participar en aquest tipus d'events esportius. Anem a veure ara, diu, ratlla els objectes que no són ferramentes, que no s'utilitzen com a ferramenta de treball. A veure, una paleta sí que l'utilitzem com a ferramenta de treball. Un destornillador també, però un obrillant llaunes no l'utilitzem per a treballar, sols per a cuinar. Les sabates esportives no les utilitzem per a treballar, no és una ferramenta. El despertador, encara que serveix per a despertar-nos tots els matins i anem a treballar, no és una ferramenta de treball. Però aquest camió sí és una ferramenta de treball. L'utilitzen per a transportar menjar o ferramentes o un munt de coses. Fins i tot per a transportar líquids superinflamables, com per exemple petroli o gas. Aquesta clau anglesa també és una ferramenta de treball. Aquestes tenaces també, això és una llima per a lijar i l'utilitzen els fusters i aquesta clau anglesa també és una ferramenta de treball. Diu, en quina professió s'utilitzen més les ferramentes següents? En la fusteria, en la construcció, en l'agricultura o en la mecànica? Bé, anem a saber-ho de seguida. Això és una estraleta i això s'utilitza en l'agricultura. Segur que en l'escola l'heu vist perquè tenim els iaios d'Irene, per exemple, que està fent l'hort escolar, utilitza les aixaetes aquestes per a l'agricultura. Ai. Que mal me ha eixit la L. Per a l'agricultura. També això és una paleta i s'utilitza per a la construcció, per a construir. A veure, vaig utilitzar la rata damunt d'una altra superfície a veure si puc escriure millor. S'utilitza per a la construcció. Per a la construcció de les cases o la construcció d'un munt de coses, d'edificis, de ponts, per a poder deixar-ho tot pla. Aquesta ferramenta s'utilitza en la mecànica per a desenroscar i enroscar els tornillos dels cotxes, per exemple, mecànica.
I per últim tenim així una serra i esta serra l'utilitzem en la fusteria. Els fusters l'utilitzen per a serrar la fusta i fabricar-nos cadires, taules, un munt de mobles. Passem la pàgina. Diu, relaciona aquestes tisores amb cada professió que correspon. Fixeu-vos que curiós, n'hi ha 3 tisores totalment diferents i cadascuna s'utilitza en un lloc. A veure si les endevinem, val? Estes, que són les més senzilles, però que estan molt afilades, s'utilitzen per a tallar-nos el monyo. Molt bé, en les perruqueries. Aquestes, que són un poc més sofisticades, vegeu que estan un poc més doblades això, són per a retallar la tela. I les utilitzen els sastres, les modistes, retallen amb aquests tipus de tisores. I aquestes són per a podar, i l'utilitzen els jardiners. També són totes molt afilades perquè necessiten tindre molta precisió per a poder utilitzar-les en la seva professió. Observa la imatge i escriu el nom de 2 professions que utilitzen això. Bueno, doncs anem a pensar. On podran utilitzar un destornillador? Pues mireu, en la construcció poden desentornillar con... vaig a borrar que m'ha eixit ahí un xurro. En la construcció, per què? Perquè si estan construint i estan posant les les portes, construcció. Estan construint i estan col·locant les portes, necessiten un destornillador per a poder-les col·locar. I els fusters també la poden utilitzar. Si no, com atornillarien les cadires o les taules? Fusters. En una fusteria. I ara, per últim, això ja és per a vosaltres, diu, dibuixa una màquina que s'utilitza a classe i escriu el nom. Pot ser una màquina que no siga simple. Mira, vaig a intentar dibuixar-la, a veure si podeu endevinar quina és una màquina que utilitze jo moltes vegades i que ara mateix esteu utilitzant vosaltres. A veure... Ja l'heu endevinat? Ja sabeu que jo dibuixo molt mal. I fins i tot utilitzem una cosa així al costat que s'anomena rata. Bueno, m'haig dit més o menys bé? Sí, és un ordinador. És una ferramenta de classe que utilitzem molt. I ara mateix moltíssim més. I ja està tot per avui. Val? Si voleu, podeu fer això. Besitos!